És una associació que tenim 100 municipis associats i per tant treballem i assessorem en aquests ajuntaments en matèria de transport públic, mobilitat i les seves infraestructures. Què ens va portar a l'AMTU a proposar en el govern també de la Generalitat iniciar conjuntament aquest projecte amb un vehicle autònom, un vehicle sense conductor? Ens vam veure que, de fet, els que ens dediquem al món de la mobilitat i el transport sabem que existeixen aquests vehicles i de fa molt temps, ja fa 4 i 5 anys que hi ha demostracions per a algunes ciutats. A nivell de gires podem dir que som el tercer país del món a haver-la fet, una gira d'aquestes característiques. Primer va ser els Estats Units i llavors Austràlia, i Catalunya, per tant, som el tercer país del món en fer aquestes demostracions en mode de gira. Bé, només donar-vos les gràcies a tots per estar aquí presents. Els objectius de Segalers són molt semblants als que ha comentat en Joan Prat, de l'AMTU. Volem ser presents al territori, volem acompanyar els diferents usuaris i a l'administració en el desenvolupament de noves tecnologies, en el coneixement, a l'experiència, a noves experiències de mobilitat. Tot això són objectius que Segalers té present, que té en ment pels pròxims anys. Hem de canviar, canviarem, i això ho hem de fer tots junts i acompanyats. Fer és saludar a les persones que m'acompanyen, a totes les que estem aquí dalt, perquè com molt bé s'ha dit abans, quan ens ho proposem i ajuntem forces i ens coordinem i ens posem d'acord som capaços de fer coses molt novedoses i molt diferents, molt interessants i molt importants. I per tant voldria saludar primer que tot els regidors de l'Ajuntament de Vic, el que ens ha parlat ara, el senyor Josep Ramon Soldevila, però també el Benjamí Dòniga i la Fabiana Palmera. Palmeró, no he apuntat bé. Molt bé, en representació de l'Ajuntament de Vic, el Joan Prat, el director general de l'AMTU, l'Associació de Municipis pel Transport Urbà, el senyor Segalers, que també ens ha adreçat unes paraules, que és el responsable de l'empresa Segalers i vicepresident de l'Associació d'Empreses de Transport de Viatgers de Catalunya, el senyor Josep Castany, que és el cap de Relacions Externes de Bonpreu Esclat, que ha patrocinat aquesta gira i que per tant ha ajudat a que això sigui possible, moltes gràcies. El representant del RAC, el senyor Miquel Griera, que també està col·laborant amb que aquesta gira sigui possible, i el senyor Carles Banús, que és alcalde de Tavèrnoles i conseller comarcal d'aquí de la comarca. Bé, per tant, una iniciativa conjunta a la que la Generalitat, lògicament, li havia de donar suport i s'hi havia d'implicar. Per què? Pel Govern de Catalunya, la mobilitat de les persones, el transport públic, és una prioritat absoluta. El transport públic és allò que connecta les persones amb els serveis públics, amb la sanitat, amb l'educació. El transport públic connecta les persones amb els mercats, amb el comerç. El transport públic connecta les persones també per poder gaudir de l'oci, per tenir vida social.
tolerants, que en d'altres aspectes ens de inercia y la cartografía. La cartografía